Vull fer-vos una descripció de quines serien les qualitats que hauria de tindre la docència de les assignatures depenent del Departament de Dibuix en un institut d'educació secundària per a que la docència fos una docència de qualitat. No vaig anomenar-vos els noms de les diferents assignatures que depenen del Departament de Dibuix, doncs són tants els canvis que pot ser en acabar aquesta presentació els noms estigueren ja obsolets. En paraules d'un antic degà de la Facultat de Belles Arts de València, de la Universitat Politècnica, la revolució als centres educatius de secundària ha de venir dels departaments d'arts plàstiques o no vindrà. La primera qualitat que hem de tindre per a tindre un ensenyament de qualitat és la capacitat d'adaptació. Per què? Perquè són tants els canvis que hi ha en les lleis, en els nous sistemes curriculars, en les noves formes d'avaluació, que el professorat ha d'estar adaptant-se contínuament a aquests canvis, no sols a la llei, sinó a les noves formes de societat, de relacionar-se la gent jove entre ells, les noves assignatures. De fet, l'alumnat que rebem cada any és diferent, completament diferent. Aquesta capacitat d'adaptació ha d'esdevenir en una motivació, no pot ser un entrebanc per a la nostra tasca. I aquesta motivació la podem crear nosaltres mateixos. Aleshores, hem de buscar formes de treballar que ens motiven a nosaltres mateixos, nous exercicis, nous projectes d'investigació a l'aula per a transmetre la motivació a l'alumnat. Altra qualitat que hem de tindre és l'empatia. L'alumnat que rebem cada any és completament diferent, són persones, són únics. Aleshores, nosaltres, per a desenvolupar aquesta empatia, hem de buscar en ells un tret de la seva personalitat que ens agrade i fer-les creure que la relació entre ells i nosaltres és única i personal. Si no trobem aquest tret de la seva personalitat que siga atractiu per a nosaltres, almenys hem de respectar-los, però hem de tindre empatia amb l'alumnat. Hem de desenvolupar emoció. Per què? Perquè si l'alumnat no detecta emoció en la nostra tasca, ell no es motivarà cap al seu treball. Aquesta emoció l'hem de tindre amb els ulls oberts. Hem de ser capaços d'emocionar-nos amb les noves produccions artístiques, amb els treballs que fan els alumnes. Hem d'emocionar-nos amb les noves formes de creació d'imatges, amb la geometria, amb la creació artística. I hem de ser valents. Per què? Doncs per a crear aquesta motivació hem de traure l'alumnat a l'exterior. Hem de portar-lo a museus, hem de desenvolupar activitats extraescolars motivadores, exposicions en els seus treballs, hem de inclús desenvolupar art al carrer, viatges culturals. Aleshores, la valentia en el professorat és una de les qualitats que jo penso que ha de tindre. Els treballs, moltes vegades, hem de fer-los que siguin profitosos. Per què? Perquè si l'alumnat projecta la seva creació artística en el seu entorn més pròxim, doncs verà recolzada la seva producció artística i gràfica i li farà empoderar-se. Com deia, ja veria com a motor de revolució del centre. Pot ser una expressió de reivindicació, de protesta, de canvi de l'entorn més pròxim. Però la nostra assignatura no pot quedar aïllada. Hem de treballar amb la resta de companys. Hem de dur-nos bé en la majoria dels companys perquè necessitem la plàstica, el dibuix, la representació gràfica i visual, necessita dels continguts teòrics de la filosofia, de la literatura, de la música, de les matemàtiques, de la informàtica, de les ciències. Aleshores, podem intervindre en projectes que estiguen desenvolupant la resta d'assignatures del centre. No sempre ha de ser útil allò que es fa. La utilitat de lo inútil també és important. El nostre alumnat està acostumat a
utilitzar les pantalles digitals de manera molt ràpida. Aleshores, l'expressió plàstica desenvolupa la qualitat que té l'home i la dona, l'ésser humà, de fer coses amb les mans. I recorde, per exemple, una entrevista a un expresident de govern que deia que el que més recordava de la seva etapa com a estudiant de batxillerat eren els dibuixos que havia fet en dibuix tècnic, encara que després no se dedicava a cap professió relacionada a l'expressió gràfica, perquè la nostra assignatura té qualitat plàstica. Hem de ser irrendibles, vull dir, no podem acceptar un no per resposta. Si volem dur endavant els projectes que ens hem plantejat, no podem acceptar un no, ni de l'alumnat, ni dels equips directius, ni dels companys, ni de nosaltres mateixes. Si no es deixen exposar en una paret, busquem un lloc més impactant. Si no tenim un color per a acabar un treball, canviem el disseny. Si no tenim la fotocòpia, es pot fer el dibuix a mà. És a dir, hem de treballar en el que tenim, en el que hi ha. I aquesta obstinació es contagia i fa que tot el món vegi possible la finalització d'un projecte. I per últim, dir-vos que aquesta actitud irrendible amb totes les qualitats que he anomenat abans, a aquesta actitud s'ha de sumar la creativitat, perquè, com deia ma mare, un boig fa centenars.